Suaument, la brisa pentina els cabells. Acarona la pell de la paraula. Dibuixa algun somni a l'aire, al raser de l'últim raig. Asseguda al jardí dels somnis, escric quatre versos. Visions d'una tarda en calma. El xiu-xiueig aleteja a la copa dels arbres. La brisa accelera el pas, dansa amb els mots, tatua versos en la pell d'un capvespre dòcil, el comiat de l'ombrívola llum solar.